he disfrutat molt fent de mestra, moltíssim. M'agrada molt la meva feina. Es va aconseguir fer una escola que va costar molts anys entre la direcció i l'associació de pares, que en aquells moments el president de l'associació de pares era el meu sogre, el Josep Mestre d'ell. Van aconseguir, juntament amb els mestres com la Raquel Aguilar o José Antonio Laplana, que eren els directors d'aquella època, van aconseguir que es fes una escola. L'escola que van fer era una escola original, com que a aquella època se'n feien moltes d'Iguales, que n'hi ha a Igualada diverses, però aquí van fer una escola original. I el fet de fer una escola original, diferent, la gent va veure que seria diferent. Vam començar una sèrie de mestres, érem 15 o 20, el primer any, amb molts joves, amb moltes ganes de treballar, i vam fer un ambient molt maco, i llavors vam començar a treballar en projectes. Llibres, jo gairebé no he fet servir mai, llibres aquí a l'escola. Doncs fèiem servir, treballàvem a partir dels interessos dels nens, amb centres d'interès, després més tard en projectes. Llavors treballàvem al nostre poble, això amb un P5, què volem saber del nostre poble? Ells deien el que volien saber del nostre poble. Com ho volem saber, com ho fem per saber-ho. Llavors miràvem l'escut, com era l'escut del poble, quins eren els llocs, perquè clar, també tenim l'Espel i el barri de Sant Pere, i aquí vam posar Cal Llacuna, que era la casa que hi havia un nen que era de Cal Llacuna i que teníem vedells, i vam anar a veure els vedells de Cal Llacuna. A l'església del barri de Sant Pere, que també hi anàvem, fèiem una excursió amb autobús fins al barri de Sant Pere, vèiem tot el barri, sempre buscàvem algú del barri que ens pogués ensenyar una mica coses. Aquí tenim la part de medi, i aquí tenim la part de poesies i llegendes. Tenim una poesia del Salvador Pere Arnau, Terra de guix i ciment, Esvoranc de les pedreres a la vora del torrent, i llavors una mica d'història del poble. Fa milions d'anys, Òdena era un mar ple de fòssils, els íbers hi vivien en cabanyes i feien foc. A mi viure a Òdena, que hi visc des que em vaig casar, però abans ja hi treballava a l'escola, és una manera, és apropar-te a la gent. Treballar a l'escola i viure al poble és que coneixes a la gent, coneixes els nens, saps quins són els seus interessos i saps com són la seva família. Saps aquí pots exigir més i aquí no pots exigir. Saps que aquella família gairebé no tenen per menjar i que potser has d'insistir perquè vagin a una excursió o els has de pagar tu l'excursió, perquè si no, no vindrien. És saber cadascú, en una ciutat gran no coneixes les famílies, en canvi aquí tu coneixes tot tipus de famílies i pots ajudar, a més de fer una labor d'educació, una cosa més gran.